La toy photography és una corrent, no sé si dir-li corrent artística, però sí que és un trending que hi ha sobretot a les xarxes, perquè la immediatez de poder colgar la fotografia ràpida ha fet que proliferi molt, on la gent es dedica a fer fotografies de ninots de qualsevol tipus. Hi ha gent que fa fotografies de Legos, hi ha gent que fa fotografies de Barbies, hi ha gent que fa fotografies de ninots com els que faig servir jo. Un cop tinc la idea, en una fotografia que necessita atrecho, doncs el preparo, ja sigui imprimint-lo en 3D o imprimint parts amb una impressora i enganxant-les en foams o en cartró. Setegem l'escena, busco l'equip d'il·luminació, la il·lumino i la fotografio i directe a les xarxes. Normalment, quan estic al carrer fent fotografies, la gent al veure un tio gran, amb ninots per terra i estris, reacciona sempre de forma curiosa. M'ha passat que m'ha parat la policia, m'ha passat que la gent pregunta, m'ha passat que un nen m'ha agafat el ninot i se lo ha querido llevar. Sí que m'agrada fer moltes fotografies d'acció i de ninots barallant-se, tal i qual, per passar-m'ho bé. Però quan m'ho passo bé realment és quan tinc un bon acudit i agafo uns personatges, els descontextualitzo i els poso, per exemple, Darth Vader i l'emperador amb un paraigües corrent pel carrer. Why do birds suddenly appear? Si és art el que fem, la gent que fem fotografies de ninots, jo no ho considero art, però suposo que requereix d'un procés artístic per portar-la a terme. És inherent al fet de crear alguna cosa, no? Però jo no ho plantejo mai com un art, sinó com una forma d'entreteniment. Podríem dir que hi ha formes d'entreteniment que són art? Sí, evidentment. Una mica l'objectiu de les meves fotografies és fer-ho passar bé a la gent, ensenyant el que fan els superherois, els personatges de ciència-ficció quan no estan metidos en faena salvant el món. Com que